Mentides de la història. És el llibre que he triat per explicar avui. Coses de l'ofici, és un llibre d'història, però molt més. Perquè ens en fa adonar que darrere de molts dels episodis, personatges, tòpics històrics que sempre havíem donat per certs, i nosaltres, les historiadores incloses, doncs al darrere no hi ha tanta veritat com ens pensàvem o directament són mentida. Per exemple, hi havia una maledicció sobre la tomba de Tutankamon i el Juli Cèsar, quan va caure mort a les escales del Senat, si és que va caure mort a les escales del Senat, va pronunciar aquella famosa frase de «Tu també, Brutus?» Els vikings portaven banyes? L'Einstein era un mal estudiant? I el Franco, que tant presumia d'haver-se mantingut neutral durant la Segona Guerra Mundial, realment es va mantenir tan neutral com deia? És un recorregut per la història en majúscules a través de 39 petites històries en minúscules, escrites per 3 historiadors, amb molt de rigor, 3 joves historiadors, el César Sánchez, l'Eugeni Junyent i el Jordi Bonvehí. Fan un gran esforç crític, destrien el gra de la palla i ens fan pensar, ens fan reflexionar sobre els mecanismes que hi ha al darrere del relat històric que van escriure els nostres avantpassats i que ens ha arribat fins als nostres dies, i darrere el relat històric i les mentides i les veritats que ens han ensenyat a l'escola i que ens transmeten dia rere dia també als mitjans de comunicació. Jo crec que és una reflexió molt interessant a fer, precisament en aquests dies que estem vivint un episodi i escrivint un episodi que no tardarà gaire en aparèixer als llibres d'història. 343 pàgines, molt recomanables per totes les persones que tinguin ganes de viatjar a la història i revisitar alguns dels episodis més coneguts, més famosos, però des d'un altre punt de vista, des d'un punt de vista més crític. Bon Sant Jordi a totes i a tots!